Doncs hola a tots, gràcies per ser un dia més aquí amb nosaltres a versió beta i avui volia parlar-vos d'Alexandre Deulofeu i Torres, que és un personatge, un filòsof de la història que m'estimo personalment perquè li he dedicat uns quants anys de la meva vida acadèmica, n'he publicat articles, llibres i per tant doncs, em considero una persona relativament entesa en el personatge. Un personatge que a més està d'actualitat, i això per desgràcia, perquè la seva teoria, de la qual us parlaré a continuació, la matemàtica de la història, és una teoria que parla sobre l'actualitat política i que en parlava ja en el seu moment, perquè un dels seus trets forts és la possibilitat de predir, en certa mesura, la història. Per tant, molta gent se m'ha dirigit en els últims dies preguntant-me per què hauria dit, o què havia dit, més ben dit, el senyor Deulofeu sobre l'actual guerra d'Ucraïna i per tant el conflicte entre el que havien estat països integrats a la Unió Soviètica i el conflicte amb la Rússia actual. Per tant, doncs, en aquest vídeo intentaré donar una mica les claus de la matemàtica de la història, explicar una mica el fonament teòric i potser fer alguna pinzellada sobre què pensava el senyor Deulofeu sobre el món eslau, sense que, òbviament, m'hi posi molt, perquè també la situació és incerta i malgrat que, efectivament, la matemàtica de la història té la capacitat de predir certs esdeveniments futurs, passa com amb la meteorologia, que els nostres meteoròlegs estimats de la televisió se solen equivocar en si plourà o no l'endemà, però en canvi és molt més fàcil predir un clima d'un territori a llarg termini, perquè aquest no està determinat, diguéssim, per factors tan mínims que poden fer canviar la pluja o el sol d'un territori. Per tant, diguéssim, agafant un nivell històric, passaria el mateix amb el senyor Deulofeu, sigui amb conflictes bèl·lics o no. És a dir, pot passar el que pronostica el senyor Deulofeu, sigui amb conflictes bèl·lics o no. Per aquells que això de la matemàtica de la història i Alexandre Deulofeu us enganxi una mica de sorpresa, posar-vos en context. Alexandre Deulofeu és un pensador català, empordanès concretament, que malgrat que va néixer a la població de l'Armentera, doncs va viure pràcticament tota la seva vida a Figueres. Allà tenia una farmàcia, ell era farmacèutic i químic de formació i per tant doncs, tenia un background, diguéssim, científic. Tot i així li va interessar aplicar certes qüestions de la ciència, de les ciències exactes, en la història, amb una pretensió que no és original de Deulofeu, sinó de molts altres també, de convertir la història en una ciència matemàtica, científica, exacta. D'acord? La idea, per tant, era que la història, la disciplina històrica, ha de deixar de ser simplement una reflexió, una identificació de causes que han donat certs períodes històrics, sinó que, contràriament, ha d'acabar portant a prediccions, com efectivament dur a terme a la física, per exemple. Així doncs, el senyor Deulofeu s'interessa per això, és un camp problemàtic que ve d'antic, ja Polibi de Megalòpolis, per exemple, un grec d'època romana, havia intentat també fer algun tipus de reflexió cap aquí, Oswald Spengler, Arnold Toynbee, són autors que potser us sonaran una mica més, alemanys, anglesos, antics, com us deia, que efectivament tenien també aquesta pretensió de fer de la història una ciència. No tots amb la visió, diguéssim, tan científica o tan matemàtica com la tindrà el senyor Deulofeu, però a tots ells també els germanava una concepció de la història cíclica, que també la trobem a la matemàtica de la història. Quan dic cíclica no em refereixo simplement al lloc comú segons el qual la història es repeteix contínuament i sempre cometem els mateixos errors, que en gran part és una visió de la qual la teoria del senyor Deulofeu estava completament impregnada, sinó que, a més, Deulofeu i tots aquests autors plantegen les teories com que hi ha uns cicles civilitzatoris, és a dir, hi ha les civilitzacions, les cultures, els pobles, passen per una sèrie de fases que es repeteixen contínuament, d'acord? És a dir, tenen el seu procés de naixement, creixement, maduresa, decadència i mort.
aquesta concepció biològica, si voleu, dels pobles, i parlen de pobles com qui parla d'éssers vius, com us deia, que neixen i moren, ve de lluny també, i podríem anar-nos, com us deia, a l'antiguitat greco-llatina. Però en qualsevol cas, en Alexandre de Deulofeu podríem dir que veu d'aquestes dues visions, de fer de la història una ciència i alhora tenir aquesta visió cíclica. I de fet és la ciclicitat, en gran part, el que permet el tercer factor important de la matemàtica de la història, que és la predicció. La possibilitat de predir la història, que seria el súmmum amb el qual la història esdevindria per fi una ciència, és el més possible perquè la història es repeteix i per tant hi ha processos que poden ser induïts, és a dir, poden ser estudiats en diferents moments de la història com un mateix procés, encara que passi a la Xina, o encara que passi a la Índia, o encara que passi a Amèrica. Però alhora no només es repeteixen, sinó que, i aquí sí que el senyor de Deulofeu té una importància i una originalitat important aquí, és que aquests processos cíclics es produeixen, tenen una exactitud matemàtica, és a dir, exacta, cronològica. Vull dir, totes aquestes fases cícliques per les quals passen els pobles tenen una duració concreta. Com dic, la majoria d'autors no havien pensat això o simplement no havien establert, no creien que fos possible, ni tan sols, com el cas d'Spengler, una determinació cronològica exacta dels períodes. Aquí és on Deulofeu fa una aposta molt potent i ens diu, per exemple, i ara ho intentaré exposar detalladament, que un cicle civilitzatori dura 1.700 anys, exactament, és a dir, 17 segles, dels quals es repeteixen, aquest cicle es repeteix durant 3 vegades. És a dir, que una civilització neix i mor 3 vegades en 3 cicles de 1.700 anys. És a dir, que té una duració de 5.100 anys en total. Això, diu, com pot haver arribat el senyor Deulofeu a establir aquesta cronologia tan exacta? Aquí és on entrem ja en el terreny més, diguéssim, curiós de la matemàtica de la història, on es planteja tota una sèrie de teories sociològiques de la història, polítiques, econòmiques, una certa assumpció de teoria marxista, per exemple, en economia, que no tinc temps d'exposar en tots els seus detalls. Us reenvio, ho posaré a la descripció, doncs, articles que he escrit i llibres que he escrit. Però sí que és interessant ara fer un petit repàs d'aquests cicles perquè entengueu la mecànica que el senyor Deulofeu concebia per a tot tipus de poble. I és que el cicle que ha d'escriure a continuació, efectivament, es dona, segons ell, cada 1.700 anys, però, i aquesta és una clau important, no es dona a tota la Terra alhora. És a dir, no tots els pobles passen per les mateixes fases del cicle alhora. No tots els països comencen el cicle i acaben el cicle al mateix moment. Si fos el cas, diu Deulofeu a la seva obra, hagués sigut molt fàcil i molt deduïble, molt visible, que hi havia un patró, una llei de la història. Però precisament els pobles no van tots alhora, sinó que de manera descompassada un comença el cicle quan l'altre ja està a la meitat i un altre està acabant en aquell moment i l'altre està al segon segle del cicle, etc. De manera que una visió, diguéssim, a l'engròs pot donar la sensació que no hi ha tal llei, que no hi ha tal regularitat en la història. Quan, de fet, diu el senyor Deulofeu, si ens anem a fer una anàlisi concret, veurem que tots passen per les mateixes fases, malgrat que no sigui alhora. Que és aquest concepte del descompassar crec que és molt important i que a vegades ha generat confusió amb respecte a la teoria d'Alexandre Deulofeu. En qualsevol cas, quin és aquest cicle que dèiem històric? Com us deia, un cicle històric total dura 5.100 anys d'una civilització. Estem parlant d'una civilització com la Sumèria, com la xinesa, com la Índia, com la nord-americana en gran part, o també fins i tot la nostra, la occidental, la que Alexandre Deulofeu
anomenava per un costat l'antiga, la grecollatina, però també en gran part de la occidental, la que deia romànico-gòtica, en referència a l'art romànic i a l'art gòtic, que considerava un tret artístic identificatiu de la nostra cultura. Sigui com sigui, que l'anomenem a totes aquestes cultures, també, per exemple, la peruana o la mexicana, que també va estudiar el cicle de l'Orfeu, les estudia amb aquesta concepció de 5.100 anys de duració, però insisteixo en 3 cicles petits dins d'aquests 5.100 anys, de 1.700. El cicle general, per tant, de 5.100 anys, no és que es repeteixi, sinó que el que es repeteix són 3 petits cicles de 1.700 anys. Aquest cicle, que Deulofeu anomena el cicle històric, pròpiament dit, l'altre en diu més el cicle civilitzatori, doncs el cicle històric, al seu torn està dividit en 2 fases. Una primera fase, que dura 650 anys, 6 segles i mig, que ell anomena de fragmentació demogràfica, i una segona fase que ell anomena d'unificació o fase imperial, que aquesta dura 1.050 anys, 10 segles i mig. Per tant, efectivament, tenim aquests 6 segles i mig i aquests 10 segles i mig que ens fan els 1.700 anys. Les 2 fases del cicle històric són molt diferents. La primera, fixeu-vos ja en el nom, fragmentació demogràfica. Ens fa referència a la fase per la qual passa un poble en un moment de deslligam, en un moment en què no hi ha un gran centre polític, un gran centre cultural, un moment en què hi ha molts nuclis i la població està dispersa en el territori. En canvi, la segona fase, d'unificació o fase imperial, ens refereix exactament al contrari, al moment de concentració del poder i concentració de població en grans capitals, en grans urbs. D'acord? Això, com deia i no em cansaré d'insistir, és aplicable, segons el senyor Deulofeu, a tots els territoris del món. Estem parlant, per exemple, de l'Imperi Romà o podem parlar de l'Imperi Han a la Xina. D'acord? Sempre aplicable a tot arreu. I és que, efectivament, si anem a la Xina, podem trobar fases en què hi ha un gran imperi, però també hi ha les famosos, per exemple, els regnes combatents, en què moments de gran divisió territorial en petits regnes, en petits comtes, que podrien equivaldre també, per exemple, a la nostra edat mitjana, en què aquell antic imperi romà s'ensorra i entrem en unes fases de molta fragmentació territorial. De fet, aquesta primera fase, la de fragmentació demogràfica, es caracteritza per ser una època molt bèl·lica, una època guerrera, però, curiosament, en què no acaba de dominar pràcticament ningú. Cada poble té una independència molt forta respecte als altres. Aquesta fase de fragmentació demogràfica, seria el punt 0, perquè ens entenguem, del cicle històric, comença en una etapa de profunda religiositat. Una fase en la qual els pobles estan molt fragmentats i amb una concepció molt teològica del món. Quan dic teològica, no només heu de pensar en cristianisme, parlem de qualsevol religió que pugui dominar en aquell moment, en qualsevol context del planeta. A més, ell diu a nivell de poder, mana diguéssim, els caps de família en aquests petits pobles o petits comtats. Parlem d'una etapa que ell literalment en diu una etapa d'aristocràcia feudal, d'acord? Utilitzant el feudalisme com a exemple per a tots els contextos històrics, d'acord? Per tant, el feudalisme no seria pròpiament un fenomen europeu. Tindria característiques pròpies al feudalisme europeu, però trobaríem feudalisme amb certes diferències a contextos ben diferents del planeta, com deia abans el cas de la Xina. Així doncs, comencem aquesta fase de fragmentació i una fase religiosa amb una gran submissió del poble. Podem pensar en esclavitud, per exemple, podem pensar en l'antiguitat, en l'antiga Grècia, la Grècia més arcaica, però a mesura que el poble, diguéssim, que passen els anys, aquest sotmetiment va a menys i el poble va alliberant-se progressivament en base de rebel·lions, en base de lluites, i també aquesta classe, aristocràcia feudal, va lluitant i combatent entre si. Quan es porten
4 segles d'aquesta situació, Alexandre Deulofeu diu que dins encara de l'etapa de fragmentació demogràfica es passa d'un règim d'aristocràcia feudal al que en diu una aristocràcia de la riquesa. És a dir, un sorgiment de la burgesia, de nou un concepte europeu però que ell extén també a contextos molt diversos, d'altres territoris, d'altres civilitzacions, i que aquesta burgesia deixaria d'interessar-se per la noblesa com a tret diferencial i començaria a parlar del diner, de l'economia com a tret identitari d'aquell que domina el poder. Aquest poder també es va democratitzant progressivament, i quan diu Deulofeu democratitzant es refereix a una major participació de no només nobles, sinó comerciants, per exemple, en el govern d'aquestes petites ciutats o aquests petits comtats que trobem en el territori aquest fragmentat. La fragmentació demogràfica és també una fase, sobretot també a partir de que la burgesia, d'aquesta aristocràcia de la riquesa, pren el poder, una fase plenament artística. És el moment que Deulofeu considera de màxim floriment i originalitat de l'art. Quan diu de l'art, i Deulofeu ho estudia concretament, parla de l'arquitectura, de la pintura, de l'escultura, de la música, i també pot parlar, i en parla, de la part intel·lectual, específicament de la ciència i també de la filosofia. Totes aquestes manifestacions artístiques intel·lectuals, i la ciència en un paper també destacat, doncs en la fase de fragmentació és quan són cultivades de manera potser no més potent, no amb major inversió, perquè ens entenguem, però sí d'una manera més original, sobretot en literatura, per exemple. I Deulofeu aquí desenvolupa i treballa tot uns cicles de cada una d'aquestes manifestacions. El cicle pictòric, el cicle arquitectònic, el cicle filosòfic, d'acord? El cicle científic, que tenen dins aquest mateix període un desenvolupament propi que no tinc temps ara d'exposar, que potser puc exposar a algun altre vídeo posterior. En qualsevol cas, al cim de tota aquesta fase de fragmentació demogràfica per als quals passen uns pobles, i tingueu present aquí el cas de l'antiga Grècia, perquè és, diguéssim, el cas més conegut i més paradigmàtic i que Deulofeu s'entreté també més a explicar, és també el moment en què culmina amb un moment democràtic, amb una política democratitzadora. Quan diem democràtica, efectivament, com dèiem, parlem de, diguéssim, participació major del poble en les decisions. Deulofeu té una teoria política pròpia i pot sorprendre que parli de democràcia en un moment com aquest, de religiositat, de fragmentació, etc. Però és que efectivament Deulofeu concebia que la democràcia actual, la democràcia que tenim avui en la societat occidental, no era democràcia, perquè, i és curiós, ell concebia d'una manera força llibertària que qualsevol democràcia que sigui representativa no és democràcia, i per tant només creia en la democràcia directa. Ergo, només era possible la democràcia en contextos de fragmentació política, és a dir, en petites unitats polítiques, gairebé comtats, viles, podem pensar, com deia, en les polis gregues, o fins i tot, i això Deulofeu també l'insisteix molt, en els comtats medievals. Per exemple, en l'època medieval, que la nostra època medieval s'hauria d'inserir aquí, en aquesta fase fragmentada, en aquesta fase de màxima exponència de l'art, penseu en el romànic, en l'absència de filosofia, penseu en la teologia, penseu en Ramon Llull en el cas català, però també en tota la filosofia medieval. Així doncs, aquesta fase de fragmentació acaba amb una fase democràtica que, i aquí hi ha el punt d'inflexió, el punt que passes de l'etapa de fragmentació a l'etapa d'unificació, en el punt més clau de la democràcia, ja, ell diu, el germen de la seva destrucció. Perquè comencen tota una sèrie de guerres civils, segurament per una insuficiència del propi sistema democràtic, per les quals aquestes ciutats acaben guerrejant entre elles i a l'interior d'elles. Les classes més baixes, que cada vegada han tingut més representació, en volen més, i les classes més altes, que cada vegada han anat cedint més aquesta possibilitat de participar, volen mantenir-la més i conservar els seus privilegis. En aquest moment esclata tot aquest conflicte, que ja ve de lluny,
i aquestes ciutats-estat, per exemple, a Grècia, tenen diverses possibilitats, però una de les quals és acabar essent sotmeses o fins i tot voluntàriament cridar a una unitat exterior estrangera imperial que les acabi dominant i acabi unificant tot aquell caos, tota aquella fragmentació en un sol cap, en un sol poder governamental, com sigui una metròpoli imperial. Aquesta és, com us deia, la fase següent del cicle històric, la fase d'unificació o fase imperial. El senyor de l'Orfeu té una concepció molt dolenta de la fase imperial, però és la fase per la qual més temps s'està un poble. Com us deia abans, 10 segles i mig, d'acord? 1050 anys. Per tant, és una fase llarga en la qual es centralitza el poder, l'art, la cultura, la filosofia, la ciència decauen en originalitat, però no en cultiu i no en el que el propi Deulofeu anomena colossalisme, és a dir, en una exposició, construcció de l'art creat originalment a la fase de fragmentació a lo grande, és a dir, en gran magnitud. Podem pensar, tornant al cas clàssic, l'apropiació que va fer l'imperi romà, com a nucli imperial, de l'art grec, que efectivament s'havia gestat en un moment de fragmentació i que, en canvi, doncs, a Roma no hi haurà cap tipus d'innovació, però sí una fase de convertir en colossal aquell art més humil, però més harmònic, si voleu, més vell, que podríem trobar a la Grècia antiga. Sí, aquesta és, per tant, diguéssim, una diferència important respecte a la part intel·lectual, però, com us deia, també en la part política, perquè és a partir d'aquesta segona fase que es centralitza el poder, però es centralitza també en diverses fases, i és que aquesta fase imperial també té els seus progressos i els seus retrocessos, i cada imperi, i en això sí que n'hauré de parlar en un vídeo posterior perquè és força més complex i requeriria, per tant, més explicació, cada nucli imperial té alhora la seva pròpia fase, les seves pròpies fases, el seu propi cicle, si voleu, que el senyor Deulofeu va entretenir a explicar-se i que justificava que cada nucli imperial durava una mitjana, i aquí és mitjana, de 5 segles i mig. És a dir, tots els imperis de la història de la humanitat han durat de mitjana 5 segles i mig. És curiós, per exemple, podeu pensar en contraexemples, com sigui l'imperi bizantí, que s'anomena l'imperi dels 1000 anys, no? Però tingueu en compte que el senyor Deulofeu fa una interpretació també molt rigorosa, vull dir, molt limitadora de l'imperi bizantí, que efectivament tindria una fase imperial molt concreta, però després parlaríem fase de fragmentació, encara que s'anomeni a si mateix imperi després, encara que hagués entrat una fase de fragmentació posterior, o també l'imperi romà, en què s'anomena imperi durant una temporada, però després encara no ho és, etc. És a dir, no ens hem de fixar, segons els paradigmes de la matemàtica de la història, en com s'anomenen els pobles a si mateixos, sinó en els contextos concrets en què hi ha i si el poder està centralitzat o no, com és el cas de l'imperi bizantí, etc. Així doncs, per anar tancant, simplement dir-vos que aquesta fase imperial, que té la seva pròpia idiosincràsia en els nuclis imperials de 550 anys, poden passar, aquests pobles poden passar per diversos dominis imperials. El poble grec mateix, per exemple, va passar per un domini del poble macedoni i posteriorment per una fase de conquesta romana per anar sent conquerit després per tota una sèrie de pobles que l'han anat succeint diguéssim, fins pràcticament als nostres dies. Així doncs, és curiós perquè la fase imperial és una fase potser més de submissió que l'etapa de fragmentació, tot i que en funció del moment en què es trobi l'imperi pot ser una època de més pacifisme, una època en què el ciutadà, perquè ara hi ha ciutadà també moltes vegades, com el cas de l'imperi romà, pot viure tranquil i aquell imperi, que efectivament és agressiu, és un imperi que pot arribar a conquerir territori, pot ser beneficiós per a la persona que viu a dins.
i malgrat que no sigui una etapa creativa, pot ser una etapa de més tranquil·litat per als ciutadans de l'imperi. En qualsevol cas, aquests imperis, aquestes fases imperials, també van decaient i els territoris van retornant progressivament per una sèrie també de dinàmiques complexes cap a la religiositat fins que deixen de ser dominats per un imperi i tornen a fragmentar-se per començar de nou una fase de fragmentació demogràfica amb una visió religiosa del món, amb un oblit pràcticament de la ciència, un abandonament de la filosofia en favor de la teologia i, per tant, com dèiem, en una fase nova de fragmentació es reprendria aquest cicle històric. Això són, a grans trets, el cicle històric i els fonaments de la matemàtica de la història. Insisteixo que és molt més complex i que intentaré desenvolupar-ho en vídeos posteriors. El que sí que és important de tot això, i amb això sí que voldria acabar, és que s'entengués la missió per la qual Alexandre de Deulofeu va voler fer tot això. I és que l'objectiu principal de la teoria de la matemàtica de la història, com us deia, és fer de la història una ciència per tal de poder fer prediccions. Però aquestes prediccions tenen una finalitat, i la seva finalitat és molt clara. El senyor Deulofeu ho va dir sempre: portar la pau al món. Per què? Doncs perquè si la matemàtica de la història ens diu, per exemple, que un poble ha de passar de la fase de fragmentació a la fase imperial d'aquí un segle, podem saber que aquest territori començarà a tenir una sèrie de crisis internes i el portarà a una sèrie de guerres civils, per exemple, en el seu interior, i que podrà ser conquerit fàcilment just d'aquí un segle. Això és important per entendre que, efectivament, si se sap, i això era la gran tesi del senyor Deulofeu, si se sap el que ha de passar, si podem saber, més o menys a grans trets, no potser en conflictes concrets, però sí a grans trets, què és el que ha de passar, podem evitar que aquest procés històric, sociològic, es dugui a terme de manera violenta, amb vessament de sang. Podem aconseguir un pacifisme internacional basat en una ciència de la història que el senyor Deulofeu concebia que era la seva pròpia matemàtica de la història. I per tant, tornant, com us deia, concloent amb el cas que estem ara, amb el cas de la guerra d'Ucraïna, però com tantes guerres, desgraciadament, vivim i hem viscut en els últims temps, simplement crec que s'ha d'interpretar, basant-me en els textos d'Alexandre Deulofeu, que per un costat la Unió Soviètica era un imperi que va ensorrar-se. Ell, Deulofeu, havia predit ja molt al principi, pràcticament des dels anys 30, que la Unió Soviètica cauria als voltants de l'any 2000. Tots sabem que efectivament va ensorrar-se en moments previs a l'any 2000 i que a partir d'aquest ensorrament Rússia i els territoris que havien integrat la Unió Soviètica entraven en una fase de fragmentació demogràfica. Passaven de l'etapa imperial, centralista, a una etapa de fragmentació. Això volia dir que efectivament la Unió Soviètica havia d'entrar en una fase de major religiositat, cosa que Alexandre Deulofeu ja va dir, curiosament, ja ho assenta molt d'hora, i des dels anys 60 i fins i tot als anys 70 ell es qüestiona, dubta de que pugui ser així, però és una realitat que hem anat visquent, el pas des d'aquell ateisme, diguéssim, molt aferrissat de la Unió Soviètica fins a la religiositat ortodoxa a la qual s'ha tornat a Rússia. I per tant, efectivament, en aquest sentit, Deulofeu l'encerta. I a Rússia, com us deia, s'ha d'anar fragmentant. Que la Unió Soviètica es va fragmentar amb la seva caiguda és un fet històric ja ho podem donar per fet. Però Alexandre Deulofeu certifica que la Rússia s'ha de fragmentar encara més. Això significa, per tant, que aquests territoris, aquests països que el deien els antics satèl·lits soviètics, com podria ser Rússia, Ucraïna, aquests territoris és molt possible que es fragmentin cada vegada més. Com pot passar això? Quina és la conseqüència, diguéssim, quina és la causa d'aquesta fragmentació? Poden ser vàries, i aquí la matemàtica de la història no ens pot donar amb certesa si serà, diguéssim, per culpa d'un país o d'un altre, aquests territoris es fragmentaran. Però en qualsevol cas,
s'han d'anar fragmentant i han d'entrar en aquesta fase feudal de religiositat, molt al principi, per la qual encara el floriment de l'art encara té temps per fer-se, però curiosament, només cal veure l'art ortodox que està fent en llocs com Ucraïna, també per donar un petit, diguéssim, prova de que segurament apunta cap a un floriment futur de l'art i de la teologia i de la filosofia. En qualsevol cas també dir-vos doncs, que per l'altra banda Deulofeu entenia que l'Europa occidental, diguéssim des d'on seríem nosaltres, estem en una fase completament contrària, en una fase imperialista, en la fase d'unificació, en la qual Alemanya estaria en el moment de dominació de la resta del territori. Això, si voleu, ho explicaré més en deteniment en un altre vídeo, perquè Alemanya, Deulofeu va predir que hauria de dominar Europa pràcticament fins a l'any 2300. I llavors, el curiós, per tant, seria entendre que aquesta Unió Europea en la qual vivim, Alexandre Deulofeu entenia que era una porta, una prefiguració de la dominació alemanya, d'un imperi alemany convençut que no tindrà res a veure amb, amb els imperis alemanys anteriors i molt menys amb el nazisme, no tindrà absolutament res a veure, perquè en les dinàmiques pròpies dels imperis, que explicaré en un altre vídeo, doncs Alemanya està en una fase, diguéssim, de plenitud, pacifista, molt diplomàtica, i per tant, l'interès és el benestar dels seus ciutadans. Això poseu-ho tot sempre entre cometes, perquè efectivament les dinàmiques de la Unió Europea són les que són. Però això sí, Alemanya ja no és aquell diguéssim, monstre que volia engolir gran part dels territoris com tants altres imperis. Per tant, la Unió Europea que tendeix cap a aquest imperi alemany que dominarà Europa, per al seu costat, és molt probable que tingui interès en ajudar aquests territoris que es van fragmentant de l'antiga Unió Soviètica. Però si els domina, si els pot arribar a dominar, com sembla que pot ser amb una intervenció, diguéssim, de l'OTAN al territori, no serà permanent, serà més aviat passatger, perquè aquest territori, Ucraïna, tot el que era l'antiga Unió Soviètica, està en fase de fragmentació. I per tant tendirà a fragmentar-se i no a unificar-se a un gran imperi. Podríem parlar també del paper que té aquí als Estats Units, però no vull allargar-me més. Si teniu preguntes sobre l'Alexandre Deulofeu, sobre la seva teoria, o sobre aquesta interpretació que dona ell ja, com us dic, als anys 60, 70, dels conflictes que s'anirien produint arran de la caiguda de la Unió Soviètica, podeu deixar-ho en comentaris i, com us deia a la descripció, us deixo un parell de textos més perquè us feu una mica d'idea. Jo vaig fer anàlisis, per exemple, del cas colombià, el cas rus, també en tinc un article, jo crec que prou aprofundit, i per tant, doncs, els que tingueu curiositat, tindreu aquí alguns recursos. Per aquells que estigueu interessats en llegir directament l'obra d'Alexandre Deulofeu, us he de dir que, desgraciadament, l'obra no s'ha reeditat mai. Obres com la que tinc aquí davant, doncs és difícil que les pugueu trobar si no és en llibre de vell, d'acord? Diguéssim, o todo colección, o en plataformes de llibre gairebé de col·leccionista. Per tant, sí que el que us puc dir és que hi ha diverses obres, petites obres d'exposició de la teoria de la matemàtica a la història, com pot ser les obres de Juli Gutiérrez, que també us deixaré a la descripció, o el meu propi llibre que es diu Les onades del mar de la història, en què faig una anàlisi de la matemàtica de la història també des d'un punt de vista més filosòfic, polític, etc. D'acord? Però per tant, si teniu preguntes, estaré encantat d'intentar-les respondre, sempre amb peus de plom, amb el cas d'Ucraïna, perquè mai se sap i sempre pot haver-hi alguna petita sorpresa, però no a llarg termini, segons Alexandre Deulofeu. I res, dir-vos que gràcies per estar aquí, que feu un like, sisplau, ja sabeu que això com funciona, subscriviu-vos al canal si us agrada, penjaré més vídeos sobre Alexandre Deulofeu, en tinc moltes ganes,
puc fer també casos concrets, si us interessa algun anàlisi d'un país concret, doncs no em fa res. De fet, he estat aquests dies fent gràfics sobre Ucraïna, intentant estudiar-lo amb més detall, perquè efectivament doncs, la matemàtica de la història està viva, pot ser aplicada en territoris desconeguts. El propi Alexandre Deulofeu així ho concebia i així ho promovia entre els seus varis deixebles, per exemple, sud-americans, i és que ell va tenir, per exemple, també molt d'interès en Argentina, com a país també en etapa de fragmentació, com Ucraïna, però en una fase molt més avançada, molt més propera a la fase de democràcia i, per tant, de gran floriment literari, com de fet, doncs, en el cas argentí és bastant obvi, jo crec, sobretot per la literatura que ens arriba. Gràcies, doncs, i fins la propera.